Aquestes noves instal·lacions permeten donar una formació molt més actualitzada tant als ensenyaments de grau del campus com al personal de l'hospital, tant als residents com de formació continuada. Està conformat per 7 aules per realitzar tallers d'habilitats i 3 aules més equipades per seminaris, de manera que es poden donar conjuntament com a mínim 3 activitats diferents. Està obert per realitzar activitats al matí i a la tarda en funció de la disponibilitat dels horaris del personal i la demanda. És un laboratori multidisciplinar que permet realitzar diferents activitats i inclús no tan sols les bàsiques, sinó també avançades, orientades fonamentalment a la introducció de noves tecnologies abans d'introduir-les a l'activitat assistencial. Aquesta nova ubicació ha permès incrementar molt el nombre d'alumnes per any, arribant als 1.200, hem incrementat un 40% aproximadament. Per tant, us animem a participar i utilitzar aquestes noves tecnologies i les instal·lacions per millorar en el nostre dia a dia.